O sigui, bàsicament et pateixes tot el país. Dijous actues a la Roca del Vallès, al Vallès Oriental, divendres a Pallargues, a l'Urgell, dissabte vas a Sant Daniel, a Girona... Fem un Pau de Pont Summer Tour, en dic jo. Has fet Vall d'Aran, no fa massa Bossòst, vas estar a les Terres de l'Ebre... Ho saps tot, aquests del CNI, o què? Et segueixo a Instagram, bàsicament. Tens un compte d'Instagram bastant actiu. Hiperactiu. Hiperactiu, diria jo. Bueno, què ens has perpetrat avui? Doncs mira, avui, tractant l'actualitat, més enllà del fatídic atemptat de l'altre dia, vull recordar que som al mes d'agost. Efectivament, sí. I el mes d'agost ja se sap que a Catalunya és època de festes majors. Jo diria més, festes majons, que hi ha gent que diu. És com es diu amb els pobles, sí. Sí, i llavors jo vull fer un homenatge particular a les festes majors de poble i aquelles tradicions que any rere any es van repetint a casa meva i a casa de qualsevol dels pobles. I la base musical, ja me la trobaré o ens pots avançar alguna cosa? Rafael. No, sisplau, per què? Per què? Què hem fet per mereixer això? No, respecte màxim, evidentment, per un gran artista. Jo sóc més del Julio, per això, però bueno. Sí, de fet, a tu et diuen el Julio Iglesias de Ponent. Vull dir, això amb era això... Era per compensar. Doncs lo Rafael de Sacà, en directe a Catalunya Ràdio, lo Pau de Pons, 11 minuts per les 5 en punt de la tarda. Anem a veure quina perla ens deixa. L'estiu toca fer la viu-viu i anar de festa en festa. Va, surt del niu, no siguis ensopit, que ja sembles l'Iniesta. Dutxa't ben net i no siguis ximplet, després posa't colònia. Tu fes-me cas, si no serà un fracàs, el teu ball amb l'Antònia. Què passarà si la treus a ballar i fas pudor de la granja? Ho sentirà i l'endemà ja ho sabrà, quasi mitja comarca. És festa major, vés a escoltar el pregó acompanyat dels teus pares. I han acabat aguantant la calor, has d'anar a les sardanes. I per dinar un bon plat de canelons, mitja hora de migdiada. Cap al futbol, aguantar el bat de sol i els crits d'aquell de la grada. Després el ball, el mateix de cada any, toca la meravella. Gent gran ballant i allà al mig enredant, volta algun nen trapella. Castell de focs, tots mirant com badocs, com cau una palmera. Tu em va delit, penses, ai que bonic, i t'han fotut la cartera. I l'endemà has de tornar a treballar, guarda el traje a l'armari. Però al cap d'un mes ningú no desmunta, tancarà l'escenari. És festa major, no perdem la il·lusió, malgrat vagin maldades. Fem el cor fort, que ens acompanyi la sort, com tantes altres vegades. És festa major, no perdem la il·lusió, malgrat que tots ens costa. És festa major, no hem de tindre cap por, i seguim fent la nostra. Moltes gràcies. Doncs ara mateix, mig Catalunya aplaudint, l'altra mitja directament ja tirant-se pel balcó, espectacular, com sempre, el Pau de Pons. Quines lletres, quins lírics més currats. És a dir, això seria una readaptació, seria una posada al dia de la cançó de la Trinca de Festa Major. No, no, sens dubte que ho has aconseguit, i espera't, perquè la gent que vagi aquest dijous a la Roca del Vallès t'estarà esperant. Xalarà de valent, com diuen allà baix. Doncs sí, senyor, ara mateix... Ai, Déu meu, espera, Pau. El president dels Estats Units, què vols parlar amb el Pau de Pons? Quin honor. Va, a veure, què li vols dir a Pau de Pons? Pau of Bridges. Vull que el meu següent speech actuïs tu.
O sigui, a la campanya electoral, a la, Venga, a la següent... Si arriba, clar. Cap problema, jo sóc un mercenari, tranquil. Evidentment, així m'agrada. A més... Estem parlant. Ja ho diríem a fora de micròfons. Tira damunt que aquest té pasta, Pau. La pela és la pela, tu. I a més, ve de família de grangers. Vull dir que això ja tindrà, és el teu votant. Sí, m'interessa, m'interessa. I et vull dir una cosa. Quan cantis, et podries tenir el cabell com jo. Cap problema, home. Aquest per pasta el que sigui, ja ho veus. Vull dir, no té cap tipus de mania. I like it, Pau de Pons. I like it. Farem grans coses, Donald. Asshole. Ja, bueno, clar, sempre faltant, com sempre, només... Va, no podia marxar sense... Però és que, a més, cap artista, o pocs artistes, a part dels de country, volen estar a les seves campanyes electorals. Per tant, Pau, si tu vols, et forres. Vinga, va. Pau de Pons, com sempre, un plaer tenir-te aquí a Gravetat Zero. El plaer és meu, ja ho saps.